Al tornar la Cristina Gazzoli. Sí. Recorda'ns a qui tenim avui a l'estudi. Doncs mira, avui et porto un senyor que hi entén molt en el tema de les corbates. En principi, imagino que tots estarem d'acord en que innovar dins del món de la corbata és difícil. Home, és una peça de roba limitada, no? Clar, és una peça que és la que és i no té gaire marge de maniobra. Però aquest senyor que fa 20 anys que es mou entre corbates ho ha fet. Acaba de crear una corbata que es pot rentar a casa, a la rentadora, i que a més no necessita planxa. O sigui, és... fantàstic, la bomba. És la bomba. Xavier Niño, bon dia. Hola, bon dia, què tal? En Xavier Niño és propietari i fundador de Corprom Llibert Teixidor, una empresa especialitzada en la fabricació i en el disseny de complements masculins, sobretot corbates, que després ven a grans cadenes o cases de luxe. Xavier, com se't va acudir la idea de dir, quan ningú s'ho plantejava dins el món de la corbata, de dir, jo en faré una que es pugui rentar? La veritat és que això és una anècdota que és, bueno, per casualitat, perquè després de 20 anys treballant en un món de la corbata tots els dies, ni a mi mateix m'havia ocorregut, no? Llavors, un dia, agafant un dels milers d'avions que agafes, com en podem agafar qualsevol de nosaltres, pues, arribo a l'avió, sé que el seient, esperant un vol de 6 o 7 hores, perquè era un vol intercontinental, i l'auxiliar de vol que ve... pues portava la camisa totalment neta, els pantalons totalment planxats i tal, i la corbata tota tacada. Ui, per favor, quina mala imatge. Quina mala imatge. Sí. I llavors jo vaig pensar, home... però què és això? Què passa amb això, no? Això parla de formació professional, no? Llavors va quedar aquí. I això que passa una hora, dues hores, dins de l'avió, no tens res a fer. Solament et dones comences a pensar, I, clar, vaig pensar, vaig posar-me la pell d'aquest senyor i vaig dir, clar, aquest home està contínuament volant, no té temps, se li taca, segurament la companyia aèria li ha donat un parell de corbates o tres i pues, les deu portar tacades, no té temps. Mm. Llavors, pues, vaig pensar, això ho hem d'arreglar, perquè això no té gaire sentit que tingui que anar a la tintoreria, perquè segurament no té temps d'anar a la tintoreria, potser viu sol... con lo cual la tintoria normalment cada vegada hi ha menys, i bueno, és un engorro. Llavors vaig tornar a Barcelona i vaig reunir el meu equip i vaig intentar pues, trobar la solució d'això. Uh-huh. I així va començar tot. Realment, sí. De vegades la vida casualitat. Et posa en una situació... Sí, però cal tenir una mentalitat oberta i veure les oportunitats, perquè una altra persona hauria vist la corbata i no... Vaja, és que no hauria fet tot aquest plantejament que vas fer tu. Sí. Vull dir que també té un mèrit, eh? No li traiem mèrit al Xavier. Perquè, escolta'm una cosa, si tu agafes una corbata que no estigui preparada com aquestes que tu has creat i la poses a la rentadora, què li passa a aquesta corbata? Que surt feta un nyap? O sigui que sí, te la carregues? Se te la carregues totalment. I... però si la planxes després, no... Sí, perquè en principi les corbates no es poden ni rentar ni es poden planxar. Perquè sobretot la forma de la corbata, si la planxes, que aquesta és una de les coses que més ens ha costat, si la planxes, a millor modifiques la forma de la corbata. I al modificar la forma de la corbata no queda maco. No queda, la imatge no és presentable. Hem de pensar que la corbata és la fantasia de l'home. I és la... Sí, perquè, perdona, molta fantasia no teniu. No, els homes no. En la manera de vestir. No. Si no, sí, aquí li poden posar colors i... Però qui no té una corbata d'aquella mítica perquè és la corbata que li dona la bona sort, o és la corbata amb la qual es va casar la seva filla, o la corbata amb la qual pues, ha fet les entrevistes de treball i li han agafat, o aquella corbata que li va regalar un amic, no? Llavors, quan es taca aquesta corbata, que, a més, com sempre jo dic, hem posat la corbata en un lloc... que sempre estaca. Que sempre estaca. Home, vinga, va, no sé què, la salsa de l'estofat. Pam! Sí. Sí. I basta que no vulguis, pam! Encara que cau més, no? O si no, has de fer allò que és tan horrible i tan antiestètic de ficar-te la corbata per dintre de l'americana. Jo també he vist a homes, perdona, en restaurants, però com si fossin nens petits, o sigui, amb el tovalló així com si fos un pitet. T'ho juro que ho he vist, jo, això, veritat. Que tampoc gaire estètic no és, perquè, a veure, escolti'm, vostè, això no és seriós, que es posi aquí el tovalló aquí ficat aquí dalt per salvaguardar la corbata. Corbata, però ho fa. Exacte, i a més moltes vegades són dinars d'empresa o dinars de negocis i clar, te queda terrible anar com si estiguessis menjant calçots, no? Clar, i què té aquesta corbata, Cristina? Tu que t'has documentat? Clar, no, que ens ho expliqui ell, perquè la corbata és tot una... Clar, ja veig que també quan m'hi he posat a documentar-me veig que hi ha com una entretela, que és una tela que va per dins, que és molt delicat... Clar, que té la seva conya, té? La corbata. Sí. Bueno, la corbata realment és un teixit que nosaltres fem, que després tallem a 45 graus, que d'aquí ve que les ratlles siguin en diagonal d'una corbata. Això és una cosa curiosa.
Les corbates, normalment, les ratlles són a 45 graus, són en diagonal. Sí. I això és perquè nosaltres tallem el teixit en 45 graus quan ve del teler, no? Però us seria igual, en teoria, tallar-lo 45 graus? És a dir... No, perquè les ratlles els arriben rectes, com si diguéssim. Ja, sí. I ells perquè... ho han de tallar... Sí, és una cosa curiosa. O sigui, perdeu roba. Amb cada peça de roba que us arriba, clar, ja... I és més, si no la tallem a 45 graus, és d'aquelles típiques corbates que es giren, tenen tendència a girar-se, no? Això vol dir que una corbata no està ben tallada. Llavors, a part de la part d'exterior, que és el que es veu, que és el teixit, doncs té una entretela, com deia aquí la Cristina. La Cristina, que és la que suporta la forma de la corbata. I després hi ha tot el que són els forros i les etiquetes. Mm-hmm. Sí que has elaborat, tu. Sí. Perquè mira que sembla senzillet, no? Però a veure... Té el seu intríngulis. Perquè estigui ben feta i caigui bé, s'han de complir tots aquests requisits. I aleshores, vosaltres què heu fet per aconseguir que això es pugui ficar a la rentadora? Nosaltres hem refet tota una corbata. Realment, els teixits que hi havia no servien perquè no es podien rentar. Llavors, el que hem fet ha sigut un fil, una supermicrofibra especial, que és una mica més permeable i llavors permet, juntament amb un acabat que nosaltres fem, que nosaltres aquest acabat i aquesta confecció l'hem dit Wacotex, per identificar-la d'alguna manera, pues, permet que aquest acabat més la confecció de l'entretela i l'acabat amb l'entretela i els forros, juntament amb les etiquetes, es permet ficar-se dintre la rentadora. Perquè, clar, hem de pensar que la corbata la fiques amb la camisa, amb els mitjons, clar, amb la resta de la roba. Allò dintre de la rentadora comença a donar voltes, amb un rentat normal de fins a 40 graus, i, clar, comença a donar voltes. Llavors, quan surt, pues surt, la veritat és... La corbata estirada és molt llarga, perquè és quasi metro i mig. Sí. I es lliga, es lia tot amb les mànigues de la camisa i tot el tema. Llavors, quan es treu de la rentadora, solament es penja els fils i la corbata, mica en mica, va recuperant fins que es seca i es queda perfectament sense necessitat. Torna a adoptar la seva forma original. Les puc tocar, aquestes corbates? Sí, perquè, clar, això no és seda, sinó que, com explicava el Xavier, és un altre teixit, però, a veure, d'aspecte ja us dic jo que és fantàstic. O sigui, no us penseu pas que és un... Per exemple, aquesta que us he portat aquí, aquesta està rentada ja... Aquesta d'aquí que ha passat la Cristina, sí, ara, eh? I aquesta altra que tu tens aquí a la mà, mira, aquí et dono dos corbates que són exactament iguals. Aquesta no està rentada i aquesta altra que tens està rentada. Clar, és que estan clavades. Comparem. No, estan iguals. Ara sembla l'anunci aquell. I quants rentats ha tingut? Perquè, clar, iguals. A partir de quan pots dir ja es pot rentar aquesta corbata i no passa res? L'heu rentat un cop? Es pot rentar 30 cops? 1.000 cops? No, nosaltres realment les corbates les hem rentat moltes vegades i les hem tacat amb tot tipus de... Que divertides les proves, vinga. Sí. Mira, aquí, vinga, que... cafè, sí, salsa de tomàquet. Ketchup aquí, oli, vi, de tot, no? Perquè és lo normal que es taqui una corbata, no? Llavors, doncs, bueno... Antigament, clar, què anaves? Anaves al restaurant, te la tacaves i el primer, el cebralín. Sí, i tant. Sí, home, això és un mític clàssic. Però sí, encara queda pitjor, perquè queda tota la, sí, sí, tota la rodona aquesta, que és pitjor, con lo qual sí, és pitjor el remedi que l'enfermetat, no? Sí. Con lo qual, ho vam provar amb tots aquests productes i realment funciona. Si hi hagués alguna taca que no marxés per qualsevol cosa, doncs igual que una camisa, es posa un detergent producte d'aquests, es torna a rentar i va. Això va. Sou els únics que ho feu a tot el món? Sí. Ho heu patentat, eh? Sí, sí. I què? I a nivell del món no hi ha hagut... Aquí a Barcelona han fet aquest avanç. Home, és un avanç important, eh? En sí, el món de la corbata. Sí, el que passa és que això hem estat una mica més de 2 anys estudiant el tema. Llavors, pues, això, la veritat és que nosaltres ja veiem cap al setembre passat, ja veiem que ho aconseguiríem. Però això realment ho vam aconseguir a finals de novembre de l'any passat. Clar, és molt recent. És molt recent. Ara us toca fer tota la tasca de promoció. Exacte. I donar-ho a conèixer a tot el món, això. Exacte, perquè nosaltres venem a... Nosaltres no tenim marques pròpies, si nosaltres venem als distribuïdors i a les marques, i són les marques les que tenen les seves pròpies botigues, o bé venen a les botigues, no? Uh-huh. Llavors, això porta un procés d'adaptació, que això nosaltres creiem que el producte ja es troba a les botigues actualment, però en grans quantitats trobarà els vols de Nadal.
Val, però aleshores, informació pràctica. Si hi ha algú que ens escolta i diu jo vull, la corbata, corbata que es pugui rentar, on la pot anar a buscar? En aquest moment és complicat. Per Nadal, que dius que ja estarà una mica, llocs. Sí, encara ens faltarà al voltant d'un mes o una cosa ens així. Ens hem avançat. Ja, espereu-vos, paciència. Però hem de buscar, hi haurà una etiqueta que digui Wacotex, sí, o alguna cosa així, sí, per identificar-ho, això? Nosaltres estem treballant amb totes les marques i més enllà de la marca de cada client nostre, doncs anirà l'etiqueta identificativa. Vosaltres heu de pensar que això, més o menys, on volem arribar és que sigui un tipus com el Gore-Tex, no? Que una prenda de qualsevol marca doncs pot portar-la o no pot portar-la. Uh-huh. No? Però clar, creiem que hi haurà un abans i un després del món de la corbata. En els teixits, totalment. I seran molt més cares aquestes corbates? Aproximadament serà al voltant d'un 10% més de cara al públic en general. El que passa és que si comptem que rentar una corbata, a part de que no queda molt bé, però sí que si portar la tintoreria, més o menys són de 6 a 12 euros. Con lo cual, pues... De seguida ho amortitzes, sí, això. Sí, amb una vegada ho amortitzes. Abans deies que havíeu invertit uns 2 anys pràcticament en trobar aquesta nova fórmula de corbata. Jo hi afegeixo, em sembla que també 500.000 d'euros. Sí. Clar, heu invertit molt, però jo tinc la sensació que el sector corbata potser va una mica a la baixa, perquè jo en el meu entorn detecto que cada vegada menys gent porta corbata. A veure, no sé si esteu notant molt aquesta davallada. No, el que nosaltres estem notant és que la corbata és un article que cada vegada es canvia més. O sigui, no és necessari portar corbata cada dia, hi ha molta gent que no porta corbata cada dia, però sí que hi ha sectors de la societat o moments puntuals en la teva vida diària que és necessari portar corbata. Mm. O bé perquè et ve de gust, o bé perquè t'has d'entrevistar amb algú que és un formalisme en general, no? Uh-huh. I després nosaltres hem de pensar que nosaltres la visió que nosaltres tenim és de la visió de que nosaltres tenim clients a tot el món, con lo qual hi ha països que a lo millor pues, hi ha una certa tendència. Clar. I en altres països hi ha altres tendències. Això ho fabriqueu aquí? O no. Es fabrica en un altre país? No, això es fabrica a altres països per temes de costos. I després, haig de dir que nosaltres som pioners en el món de la corbata perquè mai ha existit una empresa que fabriqui, o sigui, que sigui el primer de la cadena en món de la corbata. De fet, quan jo vaig pel món i em reuneixo amb russos o amb americans o amb sud-americans, el primer que em diuen és, però tu ets de Barcelona o ets italià? Clar. Perquè fins ara les corbates venien totes d'Itàlia. Itàlia, no? I tant. Ara que en deus tenir tu de corbates... L'has escomptat o no? Bueno, la veritat és que no. Però ha de tenir, m'agradaria veure l'armari de casa. Sí. Ha de tenir allò... A més de tots colors, la que portes avui és molt maca, eh? A mi sí. M'agrada molt la que portes, com d'un fúcsia horror, no sé com dir, fúcsia, no? Més aviat. Sí. Fúcsia pujat, cridaner, que... Bueno, va una mica depèn de com t'aixeques al pal de matí, no? T'aixeques amb una mica més d'entusiasme. Avui, vinga, com venia avui aquí, avui venia a la ràdio, content. Dic que va, bé, estic content. Jo tinc una curiositat, que és que vosaltres exporteu a diferents països, per exemple, he vist a Mèxic, Xile, Alemanya. És molt diferent les corbates que es porten a Mèxic de les que es porten a Alemanya? Perquè, clar, les personalitats de mexicans i alemanys no tenen res a veure. Sí, no tenen res a veure. No té res a veure, per exemple, en el nord d'Europa, en aquest moment, es porten unes corbates molt més estretes i molt més fosques. La moda va canviant. Per exemple, a Sud-amèrica les corbates són més o menys com les nostres, però amb colors molt llampants. Va en funció una mica del temps. La moda va una mica en funció del temps del país. Clar, de la meteorologia, diguem. Contra més calor, normalment els colors són més forts. Val. Aquí som seriets, no? Bueno, aquí déu-n'hi-do, jo crec sí? que... Vols dir, Ja, jo crec que la gent cada vegada li agrada posar un toc de color a la seva vida, no? Uh-huh. I després, bé, com hem dit, també els tratges dels homes o les americanes són blau marins, gris marengo... Amb això trenques, canvies, no? Està bé. Doncs hem volgut presentar-vos aquesta novetat. Realment felicitats, perquè, a veure, ha estat un somni que teníeu, heu hagut d'invertir molt de temps, molts diners, i ara arriba el moment, encara ens hem avançat una mica, però d'aquí a un mes això ja es podrà començar a comprar, i com deia el Xavier Niño, a partir del Nadal, que ve, segur que ho trobareu en un munt de botigues. Felicitats. Moltíssimes gràcies. Vinga, adéu-siau. Gràcies, Cristina.